Sabies que si t'han d'operar a nivell de tòrax o de panxa, fer prerehabilitació pot marcar la diferència del després de l'operació i ajudar-te a recuperar-te molt més ràpid? A les cirurgies d'urgència no podem fer-hi més. Tens un accident, t'operen i després ja mirem com ajudar-te després de l'operació. Però si tens una operació programada, preparat bé abans, podem treballar la respiració diafragmàtica per ajudar-te a ventilar millor després. Millorar la mobilitat del tòrax, que facilitarà el moviment intern dels pulmons. També ajuda molt a aprendre a drenar secrecions bronquials i a gestionar millor la tos. Si bé és cert que després de l'operació en si no té per què haver-hi un augment de mucositats, sí que el fet d'estar amb el diafragma bellugant poc o el pit bellugant poc, amb dolor i respirant com a més petit, pot fer que el moc s'acumuli més i tinguis més tendència a fer infeccions. Fa uns dies una pacient m'explicava que el fet d'haver treballat a mi el com havia de respirar l'havia ajudat a enfrontar-se d'una altra manera completament diferent a la que s'hauria enfrontat a un procés quirúrgic. Salut Inspira't!